Hola, bona vesprada. Avui és dijous 20 de febrer. Sumari i comencem. L'Ajuntament informa la ciutadania de la possibilitat de sol·licitar ajudes a l'Estat per a aquelles persones que hagin patit danys materials després del passat temporal. Les instàncies es poden tramitar des del DIAC fins al proper 28 de febrer. El consistori de Sueca reordena el trànsit d'alguns carrers del municipi per augmentar la seguretat i millorar la circulació. En esta ocasió, els treballs s'han centrat en la zona de la Canal. Ahir a la vesprada s'inaugurava l'exposició del Ninot a la sala municipal Esportxets. La falla Poble Vell del Perelló va ser la gran triomfadora, aconseguint els dos ninots indultats, el gran i l'infantil. Bona vesprada. L'Ajuntament ha posat en coneixement de la ciutadania la possibilitat de demanar ajudes a l'Estat per determinats danys causats pel darrer temporal. Els contem com poden tramitar-les. L'Ajuntament ha posat al servei de la ciutadania mecanismes per ajudar a tramitar la sol·licitud d'ajudes a l'Estat en cas d'haver patit danys a causa del darrer temporal de gener que afecten o alteren les seues condicions de vida. L'Estat ha establert uns requisits per a sol·licitar aquestes ajudes per part de particulars. Són els següents. Aquelles unitats familiars o de convivència econòmica que hagin patit danys materials en el seu habitatge habitual o en els estris de primera necessitat. També les comunitats de propietaris en règim de propietat horitzontal per a danys que afecten als elements d'ús comú. Igualment, titulars d'establiments mercantils, industrials o de serveis degudament registrats a efectes fiscals i amb un nombre d'empleats igual o inferior a 50. Així com aquelles persones físiques o jurídiques que hagin dut a terme prestació personal o de béns a requeriment de l'autoritat competent en matèria de protecció civil en l'àmbit de l'Administració General de l'Estat. Per a efectuar les sol·licituds correctament hauran d'utilitzar els models específics que poden descarregar en la web www.sueca.es i entregar-les en el Departament d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament, DIAC. El període de presentació de sol·licituds establert pel Ministeri finalitzarà el proper 28 de febrer. Més coses. L'Ajuntament de Sueca reordena el trànsit en alguns carrers del municipi per augmentar la seguretat i millorar la circulació. En aquest cas, s'ha actuat en la zona de la Canal. Des de la Regidoria de Seguretat Ciutadana s'informa a la ciutadania que s'han efectuat noves modificacions en la reordenació del trànsit en alguns carrers del municipi amb la finalitat de millorar la circulació i la seguretat dels vianants. En aquest cas s'ha actuat en la zona de la Canal després d'escoltar les demandes del veïnat i de realitzar-se un estudi de la zona i les seues necessitats. En concret, s'ha canviat el sentit de la circulació al carrer La Canal, des del carrer enfront de la via fins als Palleters, i al carrer del poeta Vicent Molina des dels Palleters fins a enfront de la via. També quedarà prohibit l'estacionament de vehicles al carrer La Canal per les condicions de la vorera i la calçada, buscant que el vianant tinga la preferència. Allí s'ha reforçat també la senyalització vertical amb senyals provisionals i en breu es procedirà també a la senyalització horitzontal, instal·lant tres passos de vianants i una vorera on abans aparcaven cotxes al carrer enfront de la via, amb la intenció de comunicar a peu el carrer de la Canal amb el carrer Vicent Molina. Més coses, la Regidoria de Festes i Medi Ambient posen en marxa una iniciativa per a la conscienciació de l'ús del plàstic en els actes fallers. Dissabte ja es podran emprar gots reutilitzables en el concurs de paelles. Les regidories de Festes i Medi Ambient de l'Ajuntament de Sueca han posat en marxa enguany com a novetat la iniciativa de facilitar gots de plàstic reutilitzables en les barres que es muntaran en els propers esdeveniments fallers que compten amb una gran assistència de públic, com el concurs de paelles o la cavalcada del Ninot. Creiem convenient que, bueno, de manera col·lectiva,
era una bona mesura el fer aquest tipus de campanya de gorres reutilitzables per afavorir que la gent se consciencie en la reutilització i minimitzar l'impacte de plàstic que es pugui generar aquests dies. Per la seva banda, Carmen Pérez, regidora de Medi Ambient, ha especificat que aquesta iniciativa ja s'ha engegat en algunes comissions falleres de manera individual i que era necessari que l'Ajuntament s'implicara també en la conscienciació per un planeta sostenible, aprofitant actes com estos tan multitudinaris. Nosaltres entenem que les falles cada dia tenen que ser més sostenibles. De fet, aquesta iniciativa nosaltres ens hem pujat al carro d'ella perquè ja n'hi ha algunes falles que la tenen, que ja tenen els seus propis goigs de plàstic reutilitzables, doncs entenien que des de l'Ajuntament tenien que pegar aquesta espenta final per a les falles que no les tenen encara, que també se pujaran a aquest carro de la sostenibilitat. En molts altres aspectes les falles intenten ser també cada dia més sostenibles perquè estan conscienciats que el canvi ecològic està ahí, que tots hem d'aportar el nostre gran d'arena. S'ha optat pels envasos reutilitzables en compte de biodegradables, amb l'objectiu d'impulsar la cultura de la reutilització per evitar una major quantitat de residus, ha afegit la regidora Carmen Pérez. Podríem haver optat per gastar o utilitzar material biodegradable, però entenem que el que és important realment, més enllà que sigui biodegradable, que sí que està bé, és que sigui reutilitzable, és no gastar més material, no gastar més diners produint més material del que correspon, tot el pa acabar no el fem igualment. Que no li farà tant de mal al sistema ecològic, perfecte, al medi ambient, molt bé, però tu ja has utilitzat una sèrie d'energia i has emitit una sèrie de gasos a l'ozó que en el got reutilitzable no es produeixen més. Entonces, en aquest aspecte és per el que hem optat per reutilitzar més enllà de perquè sigui material biodegradable. Els gots reutilitzables es podran adquirir en les barres al preu d'un euro que podrà ser reembossat si en finalitzar l'acte es retornen. En cas de no fer-ho, l'Ajuntament ha previst repartir els diners recaptats de forma benèfica. Els gots es podran adquirir en les mateixes barres que estiguen ubicades en les zones de la festa per un euro. A l'hora de comprar els tíquets també tindran l'oportunitat de comprar el seu got i al final de la festa o en el moment que cadascú considere podrà retornar-lo i li se tornarà l'euro. I en cas de no fer-ho, com enguany la Junta Local ha afavorit que associacions munten estants allí per a poder-se beneficiar també de tota aquesta gent que va per allí rodant. Aleshores, la recaptació la dividirem entre aquestes associacions sense ànim de lucre. Per això hem plantejat la campanya d'un got, un euro solidari. Estos gots reutilitzables es podran adquirir el pròxim dissabte 22 de febrer amb motiu del concurs de paelles i el següent dissabte 29 de febrer amb la celebració de la cavalcada del Ninot i la posterior macrodisco mòbil al pàrquing de l'Avinguda Ciutat de Pamplona. Parlem ara de l'oratge. Avui torna l'anticicló, recuperem el sol i pugen les temperatures. La setmana va començar amb boires, núvols i pluges dèbils i acabarà amb oratge estable, anticiclònic i amb domini del sol a la major part de la comunitat. En quedar el cel ras, les temperatures han baixat esta nit, però amb vents fluixos i variables i amb sol, les temperatures pujaran al centre del dia. Pocs canvis tindrem demà. Es formaran boires a les planes de l'interior i a les zones fondes i fins a mig matí podrem tindre núvols en punts de la costa. Les temperatures no patiran canvis. El cap de setmana es mantindran les condicions anticiclòniques. I tret de les boires i dels núvols baixos que podran formar-se a primera i última hora del dia, serà el sol qui predomine. Les temperatures pujaran de forma lenta però progressiva amb el pas dels dies.
I avui acabem amb imatges de l'exposició del Ninot que es va inaugurar ahir a la vesprada a la sala municipal Esportxets. La falla Poble Veí del Perelló va ser la gran triomfadora, aconseguint els dos ninots indultats, el gran i l'infantil. Les falleres majors de Sueca, Alicia Falcó i Elena Mompó, van ser les encarregades de tallar la cinta per inaugurar l'exposició del Ninot ahir a la vesprada a l'Espai Moret dels Porxets. Van estar acompanyades per les seues respectives colls d'honor, per membres de la Junta Local Fallera, així com per l'alcalde de Sueca, la regidora de Festes i altres membres de la Corporació Municipal de Sueca, del Perelló i del Mareny. Després del recorregut per tota la sala on es trobaven els ninots de totes les comissions participants, es va procedir a la lectura de la decisió del jurat, que va estar format enguany pels artistes i representants fallers Antoni Llopis, Emi Carlos, Ximo Oller i Jasmina Gutiérrez. En primer lloc, es va fer entrega de reconeixements als millors ninots infantils. La regidora de Festes, Gemma Navarro, va ser l'encarregada d'entregar el quart premi, que va rebre un total de 122 punts i va ser per al ninot de la falla Verger de Sales. El tercer premi va ser entregat pel president de la Junta Local Fallera, Bernardo Garrigós. Va aconseguir 123 punts i fou per al ninot de la falla Checo Jones. El segon premi va ser entregat per l'alcalde del Mareny de Barraquetes, Jordi Sanjaime, amb un total de 129 punts. Va ser per al ninot de la falla Ronda del País Valencià. I el ninot indultat infantil va ser el de la falla Poble Vell del Perelló, amb 146 punts. La fallera major infantil de Sueca, Elena Mompó, va ser l'encarregada d'entregar el banderí. A continuació es va procedir a nomenar els millors ninots grans de les falles. El quart lloc, amb un total de 112 punts, va ser per al ninot de la falla Bernat Aliño. El regidor de Cultura, Joan Carles Vázquez, va ser l'encarregat d'entregar el guardó. El tercer lloc, amb un total de 121 punts, va anar a parar a la falla del Mercat. El premi va ser entregat per la regidora de Festes del Mareny de Barraquetes, Marisa Carbó. El segon lloc va ser per al ninot de la falla Verger de Sales, que va aconseguir 126 punts. El guardó va ser entregat per l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez. I el ninot indultat de 2020 va ser per a la falla Poble Vell del Perelló, amb 145 punts. Alicia Falcó, fallera major de Sueca, va ser l'encarregada de fer entrega del banderí. D'esta manera, la falla Poble Vell del Perelló va ser la gran triomfadora, aconseguint els dos ninots indultats de l'exercici faller de 2020. A més, enguany, la Fundació SASM de Sueca, encarregada de fer l'estoreta velleta que es plantarà a la plaça de l'Ajuntament, va aportar a l'exposició del ninot un xicotet muntatge que formarà part de l'estoreta.
En acabar l'entrega de premis es va procedir a realitzar la foto de família per al record i amb un vi d'honor es va donar per inaugurada l'exposició del Ninot, que podran visitar fins al pròxim diumenge 1 de març en horari de 7 a 9 de la vesprada. L'enhorabona a la Falla Poble Vell i també a la resta de comissions participants. Nosaltres acabem així, tornem demà divendres a partir de les 2:30 amb més informació local. Que acaben de passar una bona vesprada. Adéu.